Almenys el missatge era molt clar, que era intentar deixar la porteria a zero fos com fos, perquè evidentment no podem encaixar 7 gols en 3 jornades, i un dels missatges de diumenge era aquest, treballar, reforçar el tema defensiu. Crec que l'equip va complir, va estar bé, i per tant el dimarts reforçar lo positiu i ja pensar en el Sant Feliu. Tenim un perfil d'equip que sabem que són molt bons quan la situació és bona i és positiva, però a vegades ens costa una mica capgirar aquestes situacions negatives perquè no tenim un equip de caràcter i d'aquests de tirar endavant, però confiem moltíssim en ells i creiem sense cap tipus de dubtes que sortirem d'aquesta situació. A casa. Sí, totalment d'acord. Evidentment, el missatge aquesta setmana no ha sigut altre. Hem de guanyar a casa per fer bo el punt de Sant Cristóbal, si no tot el que vam córrer allí perquè no ens marquéssim no ens servirà de res. Al principi de temporada vam dir que la nostra força havia de ser el Vilà, que el Vilà havia de ser el nostre fortín, on aquí els equips els hi costés molt puntuar, i hem perdut els 2 partits que hem jugat, per tant és una assignatura pendent que tenim. El fet de guanyar encara refermaria molt més aquesta situació de millora després de l'empat de l'altre dia, i és el que buscarem diumenge. Espero un equip ferit, un equip que ve a treure's la mala sensació del diumenge passat després de perdre 0-3, i que nosaltres hem de ser capaços de fer-li front i de fer el nostre joc, sobretot. És important que nosaltres estiguem fins, sobretot en atac. Els 2 equips tenim problemes de gol. A nosaltres també ens costa moltíssim fer un gol, i a partir d'aquí és quan fem el plantejament de dir, si ens costa tant marcar, anem a intentar que no ens marquin, però no és fàcil fer gols en aquesta categoria. Tots els equips tenen l'ABC molt clar i el Sant Feliu el segueix a rajatabla, per tant no és que ells no marquin, nosaltres també ens costa marcar, hem de ser sincers. Per tant, no espero un partit diumenge amb masses gols, però sí que espero que els que hi hagin siguin a favor del Valls. Entenc que també buscar alternatives, no? Si la setmana passada en defensa es va aconseguir l'objectiu, enguany